Los cambios de clima son fatales para los constipados. Hace frío, hace calor, hace frío, hace calor, pues resfriado. Así estoy yo, constipado. I no és l'únic. En aquest ambulatori, el 60% dels pacients venen per refredats. És la malaltia més freqüent al món. Segons l'Organització Mundial de la Salut, cada persona agafa de 2 a 3 refredats l'any. Al ser tan coneguts, hi ha molts falsos mites sobre ells. El frío es un falso mito. El frío no produce que uno esté más resfriado o que tenga un catarro común. Son los virus los que realmente nos infectan. Els metges tenen catalogats més de 200 virus. Les zones amb més microbis, portes i botons d'ascensor. Segons un estudi del Departament de Salut dels Estats Units, rentar-se bé les mans redueix fins a un 45% el risc de contagi. Los virus respiratorios realmente se van cuando ellos quieren. Suelen tardar como entre 4 y 6 días en irse. Realmente lo que hay que tratar son los síntomas. Els antibiòtics no curen els refredats. La mucositat, la tos o el malestar general es poden alleugerir amb paracetamol, vitamines C i D i mel. El refredat comú és la primera causa de baixa laboral a Espanya. Provoca una mitjana de 300.000 baixes al dia.